Un dimarts més estem aquí rectificant per els assassinats de les dones que aquesta vegada ha sigut una passada. Perdó, esperem que doni les campanes. Hola, comencem. Bona tarda. Estem aquí per denunciar els assassinats de les dones per la violència masclista. Tenim aquí unes noies molt guapes que de Germinal que ens llegiran el seu manifest. Bona nit a totes. Per començar, volem agrair per poder estar aquí i participar d'aquest acte on es posa en evidència un tema que avui viu present a la nostra societat. Nosaltres us volem parlar del feminisme i de la feina que encara ens queda per fer. Volem agrair a les dones que van crear la corrent feminista originada a Nova Zelanda, que va començar demanant el vot i amb el temps ha guanyat camí. En aquell moment, les dones es manifestaven per poder votar i per accedir al món laboral. Amb el temps, les dones hem anat lluitant per aconseguir els drets que ens pertoquen i tot això és una feina difícil. Ara seguim lluitant per als nostres drets i per molta força. Lluitem contra l'assetjament, lluitem per totes les dones que han desaparegut, que han sigut assassinades, per totes les noies i nenes que són abusades per els seus pares, tiets, amics, cosins, etc. Lluitem per totes aquelles que avui falten i les que faltaran si no canviem el nostre sistema. Molta gent utilitza la paraula masclista sense saber què significa. Però el masclisme és una ideologia que porta un conjunt d'actituds, conductes, pràctiques socials i creences que fan promoure la superioritat de l'home sobre la dona. Una paraula molt perillosa, que quan està tan dins de la nostra societat ens porta a haver de lluitar contínuament com a dones. Nosaltres hem pensat possibles solucions per combatre el masclisme des del nostre dia a dia. Conscienciar la gent sobre el feminisme fent xerrades a infants, adolescents, joves i persones adultes. Fer comprendre a la gent que el feminisme lluita per la igualtat. Conscienciar els nens i nenes des de petites i educar-los en el feminisme perquè no creixin amb pensaments i actituds masclistes. Seguim lluitant. El feminisme ens apodera com a dones que som i ens ensenya que podem ser el que vulguem. Ens ha ensenyat d'anar de la mà d'altres dones i nenes i a fer-nos costat. Sempre hem estat sotmeses a la societat patriarcal i això s'ha d'acabar. Noies, nenes i dones, no ens deixem trepitjar i recordem que podem actuar, parlar i opinar. Podem vestir com vulguem, podem depilar-nos o no, veure el que vulguem i ser lliures. No tenim per què aguantar això i molt menys aguantar que ningú ens faci mal. Volem acabar amb una frase de Marta Goldman que diu: «Sé lo suficiente como para entender que ninguna mujer debería casarse con un hombre que odia a su padre». Molt bé. Seguidament passarem a llegir els noms de les dones assassinades en aquest mes, que com podeu veure per els mitjans de comunicació ha sigut bastant elevat. Primerament farem la reflexió. Portem quasi 6 anys fent aquestes concentracions de denúncia dels femicidis amb la voluntat de reconèixer els noms de les dones assassinades cada mes i de conscienciar a tothom en l'erradicació d'aquests assassinats. Però, malauradament, aquests no cessen i aquest mes hem hagut de suportar una setmana amb 6 assassinats, 5 dones i una criatura de 7 anys. La majoria de dones ja havien denunciat el seu agressor i s'evidencia que el sistema no les ha protegit com calia. Les preguntes que ens fem són: què cal fer perquè aquest sistema nostre es posi les piles i actuï com cal per evitar tantes morts de dones i infants cada mes? A quina porta hem d'acudir per demanar justícia de veritat?
Entre els nostres camps d'acció i conscienciació estem demanant a la nostra joventut que ells també es pronuncien sobre aquests temes i expressin les seves reflexions perquè tenim feminicidis íntims oficials. 9 del 5 del 21. Maria Soledat Moreno Parra, 60 anys, Sagunt, València. 17 del 5 del 21. Betty, cognom no conegut, 52 anys, Creixell, Tarragona. 18 del 5 del 21. Lluïà Dotto Domínguez, 42 anys, Corbera de Llobregat, Barcelona. 20 del 5 del 21. Maria Teresa Aladró Calvo, 48 anys, Lavínia, Astúries. 23 del 5 del 21. Càtia Carolina A. B, 35 anys, Saragossa. Feminicidis íntims no oficials. 29 del 5 del 21. Nicoleta Clara, 41 anys, Alcobera, Guadalajara. Feminicidis familiars. 12 del 5 del 21. Nom ni cognoms no coneguts, 77 anys, Onda, Castelló. 27 del 5 del 21. Maria del Carme A.S.J. Entre parèntesis, Cookie, 67 anys, Sevilla. Menors assassinats en el marc de la violència masclista. 7 del 5 del 21. Mohamed K, 7 anys, Sa Pobla, Mallorca.